Són les imatges d'alguns dels alumnes de l'Escola de Música de Valldoreix durant un cap de setmana que van passar a una masia. Dos dies de feina en el que els alumnes van estar assajant diverses peces que després es van interpretar en aquest concert que porta per títol Orquestrals. El motiu d'aquest títol és ben senzill. Totes les peces que es van assajar durant el cap de setmana són peces orquestrades que es van treballar en diferents grups, de grans i petits, i també només de grans. Que és el resultat d'una feina feta el cap de setmana anterior a aquest concert, un cap de setmana de convivència, i que marxem amb una masia, al Gironès, allà muntem una orquestra amb tots els nens que venen. La majoria dels concertistes són alumnes de l'Escola de Música de Valldoreix, però en aquest cas també hi han participat alguns estudiants de fora. Un petit concert d'aproximadament 20 minuts en el que han interpretat tres peces: el mític Thriller del rei del pop Michael Jackson, un clàssic de les bandes sonores, Ghostbusters, en català, Caçafantasmes, i per acabar, la música de la pel·lícula d'animació Rango amb tots els components de l'orquestra.